Per donar un final a les festes de Carnestoltes, toca celebrar el dimecres de Cendra, una festivitat que té com a protagonista un menjar molt conegut, el bunyol. Pastisseries com la Domingo Vila de Cardedeu ja han posat els forns en marxa per poder vendre, com cada any, els seus bunyols, un menjar molt esperat. Aquí tenim el de l'Empordà, que és el clàssic, i el de vent, que també és molt bo. I després el relleno, que ara està molt de moda el relleno, eh? Pot ser de nata, de trufa, de torró, de crema. Aquest ara agrada molt, sobretot al jovent. La feina principal, però, la té el pastisser, que per a poder fer els bunyols ha hagut d'aixecar-se a les 3 del matí a causa de la seva llarga elaboració. El bunyol en si és una miqueta entretingut. És una cosa que fem un a un, vull dir, aquí no hi ha maquinària, això és manual totalment. No hi ha ni divisora per tallar, és tot a mà. Llavors és una miqueta... Aquest bunyol és una miqueta més entretingut. Llavors està el bunyol de vent, que aquest ja és diferent. Aquest és una miqueta més ràpid. L'elaboració és més ràpida, però el fregir és més lent. És compensat una miqueta, saps? La feina que té un no té l'altra, però es compensa. Però la tradició no només es troba a les pastisseries. La família de la Montse ja fa dues generacions que fa bunyols de vent per aquestes dates. Bueno, aquí a casa només fem els bunyols de vent, perquè els de l'altre, els de l'Empordà i així, no ho hem provat mai. Com que les meves iaies ja i la meva mare sempre han fet els de vent, doncs sempre hem fet aquests. El que passa que la meva mare doncs els ha fet tota la vida, però mira, aquest any m'ha donat el relleu i els he fet jo per primera vegada i no sé, igual ha sortit com un bunyol, però esperem que hagin sortit bons. Aquests estan normals, acabats de sortir del foc, només amb una mica de sucre per sobre, però nosaltres normalment sempre els omplim de crema. També es poden omplir de nata, però normalment els omplim de crema perquè tinguin una mica més de consistència. Siguin de vent o de l'Empordà, segur que estan tots molt bons.